Faristol. Avui volíem parlar de dues qüestions d'entrada. La primera és que aquest cap de setmana s'ha celebrat a Vic una jornada del 0 a 3, de l'etapa del 0 a 3, on tot comença, que ha plegat més d'un miler de professionals per tal de posar en comú els reptes d'aquesta etapa educativa importantíssima i que volen canalitzar en forma d'ILP. Nosaltres hem començat aquest faristol parlant d'aquesta qüestió, fent-nos ressò d'aquesta notícia per tres motius. El primer, perquè volem felicitar les organitzadores davant d'aquest èxit rotund i perquè volem posar en valor la tasca de totes les professionals que treballen en el primer cicle d'educació infantil arreu del país. En segon lloc, per recordar que som a les portes de conèixer com ha quedat tot el que és la distribució de l'oferta en el 0 a 3 i un any més veurem com falten milers de places. Veurem un any més com milers d'infants i de les seves famílies s'han quedat sense plaça a les escoles bressol públiques del país. I en tercer lloc, hem volgut començar el nostre faristol fent-nos ressò d'aquesta notícia perquè fa poquetes setmanes, precisament, la CUP vam aconseguir que el Parlament aprovés tota una sèrie de mesures clau per garantir la qualitat en el 0 a 3, que de fet estan en plena sintonia amb tots els reptes que recull aquesta ILP que volen tirar endavant aquest conjunt de professionals. Doncs tot el que és l'aposta per la parella educativa dins d'aquestes aules com a element per reduir les ràtios que no tenen res a veure amb les que hi ha a la majoria de països europeus. La necessitat de destinar recursos per atendre la diversitat en aquesta etapa, en l'etapa del 0 a 3, les millores laborals i salarials de les professionals, l'actualització i la millora de la formació. Nosaltres, a més, el que vam dir és que al marge del projecte de llei que el govern diu que està treballant i al marge també d'aquesta ILP, totes aquestes mesures aprovades ja pel Parlament s'han de desplegar modificant el decret 282/2006, que és el que recull les condicions que regulen aquesta etapa. Per què? Doncs perquè els drets de la petita infància, els drets de la primera infància no poden esperar. Tant les nostres propostes com les que ha de contenir aquesta ILP tenen un mateix objectiu, que és anar més enllà de la universalitat i garantir també la qualitat. I acabem aquest primer punt amb una reflexió. Per tal de garantir aquests dos elements, la universalitat de l'etapa del 0 a 3 i la qualitat del servei del 0 a 3, l'atenció als nostres nadons, és clau que sigui la Generalitat qui a mig termini es responsabilitzi del 0 a 3. I això per què? Per dues qüestions molt senzilles. Primer, per donar-li una coherència al primer cicle i al segon cicle d'educació infantil com una sola etapa educativa, tal com s'ha recollit en l'últim currículum del 2023, però també perquè tenim els ajuntaments que estan fent mans i mànigues per tal de mantenir les escoles bressol que estan gestionant i que en alguns casos arriben a l'extrem d'haver d'externalitzar perquè no poden fer-se càrrec i per tant això no ens ho podem permetre. En segon lloc, l'altra qüestió que nosaltres volíem situar avui sobre la taula. Mirin, com vostès saben, a principis del mes passat hi va haver una mobilització important a Mont-roig del Camp en contra d'un projecte especulatiu i contaminant, la Lotte Energy. La mobilització, recordaran que va durar 3 dies, que hi van participar més d'un centenar de col·lectius i prop d'un miler de persones, i volem destacar que entre els col·lectius que van participar hi havia Unió de Pagesos i Revolta Pagesa. Doncs bé, donat l'èxit d'aquella mobilització, el president Illa li ha agafat certa tremolor i se n'ha anat corrent a Corea del Sud, igual que va fer el president aragonès en el seu moment, per anar a reunir-se amb els directius de la Lotte per suplicar que mantinguin la seva voluntat de construir la fàbrica, la planta química a Mont-roig del Camp. S'ha dit que això és una aposta per construir una fàbrica d'Elecfoil, que és un component essencial de les bateries dels cotxes elèctrics, i això, que és una empresa multinacional coreana. Això s'ha dit a bastament. Què és el que no s'està dient? I la CUP no deixarem de repetir. Primer, que els seus dirigents o part dels seus dirigents, els seus directius, han estat empresonats per corrupció. És a dir, el president Illa s'ha anat a reunir-se amb una empresa dirigida per corruptes. En segon lloc, l'única fàbrica d'Elecfoil que hi ha ara mateix a Europa es troba a Hongria, que
que és un dels països amb una normativa més laxa. Aquesta fàbrica, aquesta planta tindria una perillositat de 5 respecte a una escala que al màxim és 6, 5 de 6, que és la mateixa puntuació de perillositat que té Iqoxe. Recordaran que és la fàbrica al Camp de Tarragona que va patir una explosió que va acabar amb la vida de 2 persones i, a més, va generar nombrosos ferits. Aquesta fàbrica que volen construir a Mont-roig, i que diem que l'altra fàbrica que existeix a Europa està a Hongria només, l'han rebutjat a molts països i l'únic sentit que té que la vulguin instal·lar a Mont-roig és perquè es vol seguir aprofundint en una zona de sacrifici que és el Camp de Tarragona. En tercer lloc, què no s'explica? Doncs que és una fàbrica altament tecnificada i que necessitarà pocs treballadors en comparació amb tots els diners públics que s'invertiran a partir dels Next Generation i, a més, requerirà treballadors amb una qualificació molt específica i que la pròpia empresa ja ha dit que cobrirà fonamentalment amb mobilitat interna, és a dir, els seus treballadors que els enviaran en aquesta nova fàbrica a Mont-roig. A més, tampoc no es diu la quantitat de recursos hídrics que requerirà, consumiria uns 2,5 milions de litres diaris, dels quals una part s'evaporarien en els processos i sortirien amb altres components químics, com per exemple sulfurs, etc. I una altra part ens diuen que es regenerarà, però no al 100%, sinó al 70%. I per tant, hi ha una part que sortiria contaminada per coure i aquesta aigua contaminada encara no s'ha aclarit si tornaria a injectar-se a l'aqüífer, el principal aqüífer que tenim ara mateix al camp, i per tant es contaminaria i obligaria tota la pagesia que s'abasteix d'allà a plegar tard o d'hora. O potser, en el millor dels casos, entre cometes, l'abocarien al mar. Per tant, reflexionem. El president Illa s'ha anat a Corea del Sud a suplicar que s'instal·li al país una fàbrica controlada per corruptes, que és indústria perillosa i que eixugarà encara més els nostres recursos hídrics, com ja va fer la petroquímica en el seu moment. Malgrat a la pagesia se li continuen posant totes les traves del món per fer ús dels recursos hídrics del país. Mirin, això només s'explica pel fet que ja tenim, com deia abans, una zona de sacrifici, que és el Camp de Tarragona. I és una zona de sacrifici claríssima. Tenim la petroquímica i nuclears, juntament amb les terres de l'Ebre, quan en realitat el territori del camp ho té tot per ser una zona amb un potencial increïble, no una zona de sacrifici. Tenim terres fèrtils, tenim aigua i en canvi ens han convertit en l'abocador de Catalunya. I no en tenien prou que ara més ens volen posar la LOTE. I som davant d'un cas paradigmàtic de com es continua venent el nostre país, perquè no estem parlant només del camp, sinó que estem parlant del conjunt del país. En la disputa pels recursos, els oligopolis estan competint amb nosaltres, amb la gent del país per quedar-se les nostres terres i els nostres recursos hídrics per tirar endavant el seu negoci. L'excusa és que produiran aquestes bateries pels cotxes elèctrics i que això és clau per la mobilitat sostenible i tot ho embolcallen amb l'excusa, la justificació d'avançar en la transició ecològica. Això és un greenwashing de manual, claríssim. Primer, la mobilitat sostenible no pot passar exclusivament per canviar els cotxes habituals per cotxes elèctrics, per començar a veure qui s'ho pot permetre, sinó que nosaltres, la CUP, el que diem és que cal un canvi estructural en la concepció de la mobilitat per garantir un transport públic de qualitat arreu del territori i, a més, reduir la necessitat dels desplaçaments, com garantint llocs de treball arrelats en el territori. En segon lloc, nosaltres el que diem és que cal una planificació democràtica. Si es ven una transició verda, els nous projectes suposadament verds han d'anar acompanyats d'un pla de tancament de la indústria fòssil. Si obrim una fàbrica d'energia verda, entre cometes, se n'ha de tancar una de contaminant, perquè si no, no és una transició, al final és una addició. I després el que també nosaltres volem posar de manifest és que no té sentit que continuem abandonant l'agricultura permetent que ens espolin la terra per contaminar-nos-la i que uns pocs facin negocis, com deia abans. No té sentit que deixem de produir els nostres propis aliments per haver-los de portar des de l'altra punta del món
perquè això comporta tota una despesa energètica i tota una contaminació que no té res a veure amb una transició energètica ni ecològica. No ens ho podem permetre ni nosaltres ni el planeta. I, per tant, cal fer una aposta clara per enfortir el sector primari del país, no per acabar-lo de destruir, que és el que comporta la LOTE, al Camp de Tarragona. Tot això té a veure amb el model econòmic que volem, si volem viure bé aquí, a casa nostra, al nostre país, i si volem disposar de sobirania alimentària, energètica, productiva, nacional. I estem parlant, com deia, de Mont-roig del Camp, estem parlant del Camp de Tarragona, però estem parlant, en definitiva, del model econòmic que tenim al nostre país. I, per tant, la necessitat d'abandonar aquest model desarrollista, franquista, perpetuat per l'autonomisme i avançar cap a una economia al servei de la població. Pensar què necessitem i com hem de desplegar els nostres recursos per tal de satisfer les necessitats de la nostra població.